Ok, on arrive vite vite. Pas de suite. Oh, mais c'est marrant. So, oh, look at this tree. You know? És impressionant, no? Perquè l'arbre ha crescut per sobre del temple en si. És impressionant. Have you seen that tree? How big is that tree? It grows already after the temple was built. So Oh. it's awesome, really. Yeah. Yeah. Aquest temple aquí on estem al complex d'Angkor va ser un... Bueno, és famós també, entre d'altres coses, perquè una pel·lícula que va fer l'Angelina Jolie, bueno, l'Angelina Jolie era la protagonista, Tomb Raider, va ser rodat aquí. Molt bé. Let's have a look over there. Yeah? Yeah. Està tot ple, està mig, bueno, no està sencer del tot el temple, però bueno, et pot fer una idea general de com era. És magnífic, és impressionant. L'entorn és increïble, no? I'm capturing a video. Yeah. Turistes a tot arreu, turistes com nosaltres a tot arreu, hi ha molta gent, sí. Mireu aquest arbre. És brutal l'altura que té. I mireu les arrels. Abracen per complet part del temple. Una abraçada des d'aquí, des dels temples d'Angkor. Good? Yeah, we're having a lot of fun. Goodbye.